El que hauria d'haver sigut un dia de festa per la visita del Correllengua a Gandia acabà amb una agressió a una regidora del bloc. Es tracta de Maite Peiró, representant dels nacionalistes al municipi de l'Alqueria de la Comtessa. Els responsables de l'agressió van ser un grup de joves ultres que colpejà Peiró al cap. L'agressió a la regidora del bloc ha propiciat una reunió entre el delegat del govern a la Comunitat Valenciana, Ricardo Peralta, i el secretari general dels nacionalistes, Enric Morera. Davant la impunitat absoluta en la que es mou esta trama organitzada, estos grups organitzats que van organitzar un autobús i van anar a Gandia a agredir, i davant la paràlisi de la Policia Nacional ja vos puc anunciar que el bloc proposarà avui, proposarà la meva executiva, demanar al ministre d'Interior que comparega al Congrés i que explique per què aquestes bandes terroristes de baixa intensitat actuen d'aquesta forma impune al nostre país. No anem a aguantar ni una agressió més. Som persones pacífiques, som persones que treballem dins del marc constitucional per a modificar-lo, però el que no poden consentir és que aquestes bandes de feixistes ultres actuen en aquesta impunitat hacia el nostre país. A més del bloc, els moviments d'ultradreta han atacat altres partits com Esquerra Republicana els últims mesos.